Cassim, Alfredo, què? Vale, Marim, amunt. Vale. Emma, comença a pujar tu també. Comencem a pujar. Una maneta per a Emma. Emma, amunt. Vinga, amunt Emma i te quedes damunt de Sergi. El peu és ja, molt bé. Esperem ahí una miqueta, Emma, un momentet, que sigui el que fem. Vale, sí, perfecte, vinga, Emma. Vale, amunt Emma. Molt bé, ese segon fis. La figura està quietíssima, molt bé. Vinga, la mantenim ahí, que la xiqueta està dalt. Vale. Ara no fem cap moviment. Molt bé, vinga, Emma, suaveta, molt suaveta. Superbé. Fica el genoll, fica peu, i està dalt, un beset, i baixem. Molt bé, igual de soleta que has pujat, Emma, genoll, la motxilla ben apegadeta. Vale. Molt bé. La xiqueta ja està al costadet de Marina. Vale, ha agafat la camisa de Cassim, la cultura està molt bé. Vale. Agafem la camisa. Vale, ara Emma, ja podem baixar rapidet, superbé. Vale, molt bé. Comencem a baixar Marina. Molt bé, i ara com la barra dels bombers, Emma. Avall, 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 avall. Molt bé. Molt bé, Marina. Molt bé, Xapinya. Vinga, baixem, perso. Iepa. Molt bé. Molt bé. Molt bé.